La tasca dels serveis educatius considerem que és important perquè al final un museu és un organisme viu i és un organisme on intervenen moltíssims factors. Quan una persona ve al museu, normalment les peces patrimonials poden ser llunyanes o poden ser properes. Una mica la tasca dels serveis educatius és fer una tasca de mediadora o de traductora entre aquestes peces i el que seria la persona en si. És important acostar la cultura als nens petits perquè creiem que els museus, com a espai transformatiu social, ajuden a que els infants creïn un esperit crític i transformador aplicable a la seva vida quotidiana. El museu crec que és un espai que ha d'estar totalment obert al públic i no només a que obri les portes perquè sigui admirat, sinó a partir de la mediació cultural, que és el que crec que nosaltres fem, teixir diàlegs i fer un contacte molt proper amb el públic. La més habitual és que els centres educatius vinguin al museu a realitzar qualsevol tipus d'activitat de les que oferim, ja sigui tallers, visites guiades, visites dinamitzades, adaptades a qualsevol nivell, ja sigui infantil, primària, secundària, batxillerat, cicles formatius, universitats. També oferim visites a col·lectius d'accessibilitat i casals d'estius, entre d'altres activitats familiars. La veritat és que les que tenen més èxit són les de disseny de producte, disseny gràfic i moda, sobretot per als cursos de secundària. I és una pena perquè les vinculades a arts decoratives són genials i criden menys l'atenció. I des d'aquí, si puc, convidar que vinguin a veure l'exposició d'arts decoratives perquè té moltes històries darrere i a vegades és la que sembla que és més llunyana i no té per què ser-ho així. Aquesta cosa que s'activa en la mirada quan descobreixen una història inesperada crec que és de les coses que més m'agrada de la feina, és a dir, veure que aquí dintre passen coses.